logotip i títols sobre fons de natura. Accessibles TIC presenta Cuidant el planeta amb eco i flora. Façana d'un edifici escolar de 3 pisos, envoltat de fons urbà i arbratge. En cada pis hi ha un balcó amb un clos metàl·lic que inclou a l'esquerra un finestral i una porta, i a la dreta inclou una porta. Dues marionetes de tela observen a l'alumnat des del terrat de l'edifici. Flora és de pell i cabell color rosa, amb la cara i les orelles redones. Eco és de color blau, camisa clapejada, negra i cabells rossos. Arriba el primer dia de curs. Anem a veure què passa en aquest col·legi. Sí, espere que el nostre nou destí siga bo. Diferents alumnes tiren avions i fem des dels balcons. Tot cau sobre l'alumnat que juga al pati. Però, tu has vist això? Ai, no em puc creure. Serà possible? Serà millor que entren. Anem a veure què fan mentre que estan en classe. Has posat bé les càmeres aquesta vegada? Sí, segur. Estan provades. Eco i Flora estan en el seu amagatall secret en l'àtic del col·legi. És un espai modern amb una pantalla en el qual es veuran les imatges de les càmeres de vídeo que han instal·lat en el col·legi durant l'estiu. Activa les càmeres de videovigilància. Jo encendré la pantalla. Esto, xiques i xiquetes, mira que cada dia ens sorprenen més. Si no fora per nosaltres... Calla, mira, que hi ha més. A veure... Oi! En una aula bruta i desordenada, 4 alumnes pinten, mentre la professora corregeix uns exàmens. Les taules estan plenes de papers, quasi sense usar, arrugats. Una xiqueta fa un dibuix d'una cara sobre un foli blanc. No li agrada i decideix tancar-ho, fer una bola i tirar-lo al sol. El sol està molt brut, ple de papers i llapis tirats. L'alumna torna a pintar i torna a tirar el paper. Ho repeteix moltes vegades. Es mesclen imatges del mateix procés contínuament. L'alumna acaba de pintar una cara molt senzilla i ho mostra orgullosa als seus companys de classe. No m'agrada res el que està passant a la classe de sexta. Vegem què ocorre en la classe de sext B. En una altra aula bruta i plena de papers en el sol, 5 alumnes retallen papers sense anar amb compte. Molts trossos de papers retallats cauen sobre el sol. Després de malgastar molt de paper, un alumne mostra orgullós a la resta de classe un senzill cor de paper blanc. Tornem a l'amagatall de Flora i Eco. Però... Per què fan això? No ho sé. Potser els haurien de dir alguna cosa, no creus? Això segur. Quina manera de malgastar el paper. Ostres, tu! Què passa? Mira, que ara sembla que ixen al pati. Un pati de col·legi brut i desordenat amb alumnes barallant-se. En primer pla apareixen 3 estudiants amb una poma, un entrepà en paper de plata i una botella de plàstic. Es dirigen als contenidors de fem. Això sí que no, Que els residus de plàstic no van en eixe contenidor. Ara veuran ells. El contenidor eructa i els llança a la seua esquena tot el fem. S'espanten i ixen corrent pel pati. Mira com corren. De segur que la pròxima vegada recordarà on ha deixat el plàstic. Vosaltres! Sí, vosaltres! Haveu vist quines coses fan aquests xiquets? Vosaltres no ho fareu també, veritat? Perquè... Ai, sembla que no són els únics. Mira quin embolic que tenen muntats els humans. Ràpid, comparteix aquestes imatges amb les pantalles de les seues classes. Han de saber el que s'espera si no canvien les coses. Connectant i tens vídeo. En una classe, la professora parla amb el seu alumnat. De sobte apareixen uns raigs en la pantalla. Desapareix la imatge i apareix el vídeo de l'iceberg.
En una altra classe ocorre el mateix amb la projecció del vídeo. La veritat és que no pensem mai on pararan les nostres escombràries i té greus conseqüències pel nostre planeta. És catastròfic! Al nostre col·legi és urgent que fem una reflexió. No pot ser que generen tants residus. El planeta en comença a patir les conseqüències. No pot ser veritat! La situació és d'urgència màxima. Veritat que vosaltres sabeu fer-ho millor? Sí? Esteu segurs? Que sí, ara ho veuràs. Tornem a l'amagatall de Flora i Eco. Tornem al mateix pati, però aquesta vegada està tot net i no hi ha baralles. Aquesta vegada l'entrepà està embolicat en paper de periòdic. La botella és multiusos i fan ús correcte de les diferents papereres. És important que fem un bon ús dels diferents contenidors que tenim per als residus. Clar que sí! Paper i cartó van al contenidor blau. Plàstics i tetabrics al groc, per exemple. Les restes orgàniques al marró. Ah, i el vidre en contenidors especials de color verd. Bon treball! Sí, ben fet! Vem convenient que fem un ús responsable dels nostres recursos. Si malgastem el paper, ens quedarem sense arbres i necessitem per a respirar. Així que ja sabeu, entre tots podem ajudar per a cuidar del planeta. Vinga, ànim! L'alumne recull els papers del sol i els tira a la paperera de paper. En la façana del col·legi, l'alumnat ja no llança fem pel balcó i la resta poden jugar tranquil·lament al pati. Flora i Eco apareixen en el terrat. Que bé, Flora! Això ja és una altra cosa. Aquest col·legi ara sí és net i respetuós amb els arbres i la naturalesa. Sí, Eco, hem complit amb la nostra missió. Cal ser ecologistes inclusiu com aquest curtmetratge. Perquè llavors ens acomiadem ja i ens acabarem aquesta nova producció d'Accessible Estic. Clar que sí! Fins prompte, amics i amigues! Diferents imatges del rodatge a la dreta i títols de crèdit a l'esquerra. Agraïments a l'alumnat de 6è de primària per a la seva implicació i motivació, al claustre i comunitat educativa del Col·legi Joan 23 per a la seva col·laboració, a Roberto Sintes i Albert Fletes pels aprenentaments que ens ha proporcionat des de la seva professionalitat i bona feina, així com la CPEE Miquel Burguera de Sueca per fer possible aquesta col·laboració, establint sinergies per treballar des d'aquest món inclusiu i competencial que dueixen a una formació integral de la persona, i especialment agraïment a Estrella Vallebel, alumna de pràctiques de grau de Magisteri, que, com el seu nom indica, ha estat l'estrella que ens ha aportat il·lusió, creativitat i implicació que ha enriquit el projecte. Molta gent petita, a jocs petits, fent coses petites, pot canviar el món. Eduardo Galeano. Agraïments. Pictogrames Arasac. Música Kevin MacLeod. Llengua de signes Aptent. Producció Roberto Sintes. Accessible Estic, un projecte del Col·legi Joan 23 de Burxassot, CPE Miquel Burguera de Sueca, projecte d'investigació, innovació educativa 2022-2023, subvencionat per la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports de la Generalitat Valenciana.